En aquest vídeo farem un coll simple de manera circular. Us deixo els materials a la descripció. Per començar, fem un nus corredís. Després introduïm l'agulla i ajustem el nus. I ara comencem a fer cadeneta. Agafem baga i la passem per dins d'aquest bucle que tenim a l'agulla. I així anem fent la cadeneta fins a la llargada que nosaltres vulguem. En aquest cas no necessitem fer un nombre de cadenetes concret, ja que podem personalitzar el coll. Si volem que ens quedi més ample, fem més cadenetes, i si el volem que ens quedi més ajustat, doncs en fem menys. Un cop tenim totes les cadenetes que necessitem, mirem la cadena per la part del dret, és a dir, la part que forma l'espiga, mirant que no se'n giri. I anem a buscar el primer punt de la cadena. Entrem amb l'agulla, agafem baga i la fem passar per aquests dos bucles que tenim a l'agulla. I ara ja ens ha quedat la cadena tancada de manera circular. I ara ja podem començar a teixir. Per començar la primera fila fem una cadeneta a l'aire i això ens dona l'alçada que tindrà la nostra fila. I ara fem punt baix. Entrem dintre el punt de la cadena, agafem baga i la traiem, tornem a agafar baga i la passem pels dos bucles que tenim a l'agulla. I anem repetint. Entrem a la cadena, agafem baga, la traiem, tornem a agafar baga i la passem per les dues llaçades. Així anem fent punt baix al llarg de tota la fila, fins a arribar al final. Un cop arribem al final de la fila, hem de tancar aquest punt amb el primer que hem fet. Aleshores, acabem de fer el punt i ara, per tancar, traiem l'agulla d'aquest bucle, anem a buscar el primer punt i identifiquem aquest forat que té a la seva dreta. Entre la cadena que puja i el primer punt, entrem amb el ganxet de dins cap enfora. A la llaçada que hem deixat a l'aire la tirem enrere ajudant-nos del ganxet. I ara anem a buscar l'espai entre el primer i l'últim punt. Entrem amb el ganxet i posem aquest bucle que tenim aquí. I ara agafem baga i la passem per tots els punts que tenim a l'agulla. I ara ja fem una cadeneta de pujada per seguir amb la segona fila. Es podria tancar d'una altra manera, però aquesta és la que fa que quedi la costura més dissimulada. Ara seguim fent punts baixos. Anem entrant, agafem baga, la traiem, tornem a agafar baga i passem pels dos bucles. En realitat podríem fer el punt baix per la llaçada del darrere, per la llaçada del davant, hi hauria variants. Però en aquest cas farem el punt baix de la manera més tradicional, que seria entrar en aquests forats que queden a la dreta del punt. Serien tots aquests espais. Queden aquí a la dreta perquè estem treballant pel dret de la labor, aleshores sempre hem d'entrar en aquests forats. Entrem, agafem baga, sortim i tornem a agafar baga i passem pels dos bucles. I així anem completant tota la fila. Anem fent tantes files com alçada volem que tingui el nostre coll i totes les tanquem igual. Deixem anar, anem a buscar el primer punt, entrem pel forat, ens emportem la llaçada cap endarrere, entrem per l'últim punt
anem a buscar baga i la traiem. Tancant d'aquesta manera ens permet dissimular la costura. També es podria tancar amb un punt ras, que és el que ara farem aquí per acabar el coll. Això també ens permetria acabar totes les files. Podeu triar quina és la manera que us és més còmoda. Anem a buscar aquest forat que hem treballat sempre, però en aquest cas entrem com si anéssim a fer un punt, agafem baga i la fem passar per la llaçada que tenim a l'agulla. Ara tallem el fil que ens sobra, deixant un trosset per poder amagar fil, el passem per aquesta llaçada i ja tenim un nus. I d'aquesta manera hem aconseguit ja acabar el nostre coll circular. Ara el que ens falta és amagar els fils que sobren. Amb ajuda d'una agulla llanera l'anem camuflant per entremig dels punts, per la part interna de la labor, perquè no es vegi. I haurem de fer també el mateix amb l'altre extrem del fil. Ens ajudem amb l'agulla i anem entrant per dins de diversos punts per camuflar aquest final. I un cop ja hem acabat, tallem el que ens sobra i ja hem acabat el nostre coll. Espero que us hagi agradat i que proveu de fer-lo. Fins la propera!